Hola pares i mares, soc Maria Ferrer, me dedico a la nutrició infantil i familiar i soc educadora nutricional i ara mateix formaré part de l'equip de formació del FAMPA Castelló-Penyagolosa. Vinc a oferir-vos dos tipus de xerrades, una que serà hàbits saludables des de la família, on tractarem de donar-vos tota la informació important de l'alimentació saludable dels vostres fills en funció en l'etapa que es troben i com solventar els temes de conflicte entorn al menjar i facilitar-vos molt aquest treball. A partir d'esta explicació, el que vos oferirem seran ferramentes que podreu utilitzar a casa i que vos facilitaran molt el tema de la conducta nutricional i del tema de l'organització familiar en els menjars. Per altra banda, oferirem la xerrada de prevenció de males conductes nutricionals en els adolescents, on el que tractarem serà d'identificar els signes d'alarma en les conductes dels nostres fills i també vos explicaré on trobar informació verídica i on pugueu consultar coses. I també, per altra banda, el que farem és identificar possibles conductes dels pares que puguem estar fent per creences o per mites o per hàbits i que puguem estar vinculant emocionalment amb el menjar.